apuntat al programa per deixar de fumar. Què dius? Pues mira, si és veritat, els 60, que tot era tan cutre i que la gent era... La gent de l'associació de veïns, no, aquests s'han gaudit el poc que deixa, haurien de fer-ho al gran estimulat, la lluita obrera... Noies en el poble, a l'escala, la policia, la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra, el tinent coronel, capità... Que hem fet ja en l'exèrcit, la policia de l'Ajuntament de Madrid. Aquesta tarda a Cala Rafaela